Soc un pagès de Cervià de les Garrigues, pagès que cultivo majoritàriament oliver, una mica també d'ametller, i soc el president de la cooperativa de Cervià des de fa uns 15 anys que estic al davant enfront de la cooperativa. Bé, mira, nosaltres ja fa anys que tenim que teníem la inquietud de que el nostre producte arribés en llocs més lluny. Nosaltres ho hem intentat perquè sabíem i confiàvem que en la qualitat que teníem això se podia apreciar. El sud de França és un mercat que està aquí mateix, en 3 hores de cotxe estem allí, i realment anem tirant endavant. I sempre hem tingut aquesta necessitat de saber que el nostre producte el pot apreciar molta gent. Soc filla de Torregrossa, vaig néixer el 1928 i mira, a Torregrossa hi vaig viure els meus pares, els meus avis, treballaven a la terra, tenien una mica de terra, eren pagesos pobres, però mira, anàvem fent. Llavors va arribar el moment de la guerra i llavors vam agafar els carros 4 o 5 famílies que també volien marxar i mira, carretera endavant, fins que vam arribar a la frontera francesa. I allí ens van posar en camps de concentració i allí vam estar molt temps fins que vam poder sortir. Jo ja em vaig anar fent gran i finalment ens vam conèixer amb el meu marit, que també era refugiat, que ella va haver també de marxar d'Espanya, i ens vam conèixer i finalment ens vam casar. Soc català, nascut l'any 1923 a Vallirana, al Baix Llobregat, des del 1947 que vivim a Marsella, on vaig conèixer la meva esposa, on ens hem casat i on ha nascut els nostres 2 fills. Doncs per mi Marsella és, quasi bé, jo diria, la segona pàtria. I des de llavors he estat sempre al cercle i fa, no ho sé, 20-30 anys, no sé, ja no els sé comptar, que soc president. M'he sentit sempre militant del PSU. I doncs, sobretot per una raó fonamental, que ho he explicat sovint. En els estatuts del PSU, jo recordo el 38, hi havia 2 mots que em van encantar. És un partit nacional i de classe, de la classe obrera. Jo em sentia nacional, em sentia català i em sentia al mateix temps obrer. Soc fill de Cambrils, dedicat a la terra ja des de jovenet. Provinc d'una família de pagesos i cultivant les terres. Al principi era més cosa avellaner, vam passar a fruiter, ara hem tirat més cap a l'olivera, però anem fent així. El primer que has de fer abans de rentar-te la cara és una cullerada d'oli. Sí, vas engreixat tot engraçat tot el dia. I vas tot el dia engraçat. Sí, a veure, la cooperativa sempre és una cosa positiva perquè potser anys darrere també estàvem més a les mans dels compradors, dels assentadors, els quals semblava hi havia cops que tenies que anar a demanar-los i a suplicar-los de que t'agafessin el gènere i si agafaven el que els hi venia bé i el que no els hi sobrava no se'n preocupaven tampoc
de comercialitzar-lo així, te tenien acollat d'una manera o altra, te tenien bastant acollat. Ara a nivell de cooperativa doncs tenim una miqueta d'autonomia nosaltres en defensar-nos els preus i mirar de vendre's nosaltres el producte amb exportació, una part, i l'altra part amb producte de proximitat. La cooperativa ja venia vi des de fa molts anys i oli als seus socis, però sí que és cert que aquest model d'agrobotiga que vam iniciar aproximadament fa uns 20 anys. Aquest model pretén, sobretot, acostar els productes dels pagesos del territori als consumidors i el que volem és aquests productes que són dels pagesos d'aquí, donar-li la importància que realment tenen. La Carme Ruscalleda ha sigut una de les grans defensores del nostre producte i, a més, ens ha encoratjat amb aquesta millora contínua, a portar el producte fora, a millorar la imatge. Realment, la nostra implantació a Europa és molt forta, treballem pràcticament a tots els països d'Europa. Suïssa és un dels primers països que van començar a exportar. Aquí, a la Costa Daurada, és un lloc que venen molts suïssos i va ser un dels llocs que, precisament per boca a orella, una persona que havia vingut aquí, havia tastat l'oli, va començar aquesta relació amb els importadors que tenim allà. Gern Rohrbock im Öl. Was ist das für Öl? Das sind aus Katalonien ganz besonderes. Das heißt Mestral. Cridal català. Parla vostè català? Sí, parlo català. Aleshores podem parlar català. M'agradaria comprar una botella. Una ampolla, molt bé. Sí, aquesta. Aquesta? Sí, per provar. Bueno, jo treballo des de fa molts anys, des del 75, en la secció màrqueting i venda de les aromes, i la meva feina és molt interessant perquè estic molt en contacte amb clients que fabriquen productes alimenticis que busquen nous aromes, busquen aromes per fer més bones ventes, per tindre productes més bons. Aquesta fusta és una cosa que va ser molt divertida perquè van veure que hi havia unes senyores que feien sopa i tiraven aquesta fusta en la sopa i llavors deien per què les tireu allà dintre i deien, ets tonto o què? Perquè això fa olor a all, i la sopa feia olor a all. Però efectivament els perfums et fa records agradables. Si et recorda la teva infància, que estaves a la cuina, que la teva iaia t'ha donat una poma o has menjat un tortell o el que sigui amb els teus avis o la teva mare, te'n recordaràs. És molt important també aquest lligam entre memòria i olfato. Un soir, les voyous de Marseille m'ont fait goûter... A Marsella per mi hi ha 3 o 4 racons que són importantíssims. Un dels primers és el Port Vell. Però Port Vell perquè hi ha tota una història lligada amb Catalunya. El problema del saqueig de Marsella per Alfons el Magnànim, les cadenes que es van portar els catalans, que les van deixar al Miquelet, a València. L'altre costat és aquest que estem, el parc del Palau Longchamp. Per 2 raons. En primer lloc, hi ha el monument a Frederic Mistral, el que va rebre en Víctor Balaguer el 1868, quan Víctor Balaguer va fer com nosaltres, refugiat polític a França. I després hi ha el fet d'aquest arbre que van plantar els catalans el 1967. Cal pensar que aquest arbre té una importància molt gran, puig que els provençals l'anomenen l'arbre de la llibertat. L'altre indret és la platja dels catalans. Els catalans van quedar-se aquí 135 anys. Van arribar al 1720, quan hi ha la pesta a Marsella. No hi ha solament aquesta raó, cal pensar 1720-1714, l'entrada dels castellans a Catalunya, doncs molts catalans fugen de Catalunya. Que je quitte ton pan. El que ens ha portat aquesta finca, en principi, molta feina, perquè està clar que aquí les garrigues no donen res, les garrigues les has de treballar per poder treure el suc. En certa manera, l'oliver també va traspassar el caràcter, o ha traspassat el caràcter que té aquest arbre a la mateixa gent.
és un arbre que ho resisteix pràcticament tot. Mira, jo aquí a Catalunya sempre he pensat que hi havia un caràcter com una mica resumiu de dir, bueno, els catalans de les pedres en fan pans, no? Què vol dir? Vull dir, era un caràcter d'esforç, de treball, de tirar endavant, de millorar, no? De que la gent que està vivint aquí pues, visqués el millor possible, no? I que no escatimaven esforços ni treballs. Jo penso que això és una de les coses que avui en dia s'ha perdut molt, perquè avui en dia tot el que t'ensenyen des de televisions i tot és a guanyar diners el més ràpid possible i treballant el menys possible. I això no pot ser. Bé, doncs de quan en quan tinc una miqueta de temps, també m'agrada anar a comprovar personalment les finques i parlar amb els pagesos per veure quina és la situació i quines previsions hi ha per la propera campanya. Bones, Josep Maria. Hola, buenas tardes. Com va això? No, passava a mirar a veure com teníeu la collita propera, a veure quines previsions teníeu, però veig que ja se presenta bastant bé. A primera vista es veu que es presenta bastant bé. Cambrils està conegut, tots aquests anys enrere, ha estat conegut per sol, platja, turisme, la gent vindrà de vacances i així, però Cambrils sempre n'ha tingut d'això, de pagesia. Anys enrere hi havia pel terme, doncs hi va haver molta part de vinya, que va ser quan va començar la cooperativa. Han acabat després, doncs ja, encara que és sobre els anys 40 i així, doncs llavors se va obrir el primer molí d'oli i amb el pas dels anys doncs ha sigut un cultiu que s'ha anat incrementant cada cop més i ha arribat ara a un punt que és pràcticament la cooperativa és el cultiu estrella que hi ha. D'olis corrents i normals n'hi ha a punta pala i el preu que tu vulguis i baratos i així. Ara, nosaltres el que tenim que buscar és qualitat per arribar a mercats i arribar a gent que veritablement pot pagar i vol cosa bona i la paga. A Torregrossa, i jo em recordo també, això sí, que la meva mare, a vegades, agafava una tallada de pa amb oli, i a vegades, és veritat això, a vegades mos hi posava una sardina d'aquestes de capsa, i això ho trobàvem boníssim. Nosaltres, el que teníem, això sí, és oliveres. I l'únic que menjàvem a casa era l'oli d'oliva, que es feia al país. I aquell oli era molt, molt bo. I no vam menjar mai ni mantequilla, ni aquests olis que hi ha ara. Nosaltres tot se feia amb l'oli d'oliva. Així que l'oli d'oliva a casa nostra no faltava. Hi havia un citrill, i això me'n recordo que sempre estava a la taula, com el porró, i ara ens posàvem el citrill, i ara amb l'oli d'oliva, i sempre hem menjat oli d'oliva, que era boníssim. Ens vam conèixer a Granollers. Jo estava treballant en una empresa de sabons i ell va venir a fer unes pràctiques allà, d'això fa molts i molts anys, l'any 69. Després se'n van tornar a casa seva, per aquí a la vora. Ens escrivíem cada dia. Cartes, perquè no hi havia SMS. Ni SMS, ni e-mail, ni res. I després... Quasi es casa amb el carter. Quasi em caso amb el carter. A la cuina mana ell. Sobretot el fi de setmana. A vegades em surt bé i a vegades em surt malament. Sí. A vegades hi poso massa oli i a vegades no hi poso prou. Sempre comprem oli, sempre. L'arbequina, sempre. Sempre. A mi m'agrada l'arbequina perquè no té aquest aroma massa fort de l'oli de les cuines espanyoles, que a molta gent els agrada, però a mi no m'agrada gens. I a l'arbequina puc beure amb una culleradeta, puc menjar l'arbequina sense cap problema. I m'agrada.
Bé, som al Museu Agrícola de Cambrils. Aquí, el 1902, va començar el moviment cooperatiu a Cambrils i tot aquest edifici no es va construir fins al 1921. El procés de l'oliva, com es feia, estem parlant de fa 20, 30, 40 anys, sempre expliquem, amb la pinta, és un estri que té diferents noms, les borrasses, s'estenien les borrasses a les oliveres i els pagesos, en general, tota la família, feia caure les olives. I després passava a el que era aquest conjunt de molí de pedres troncocòniques que el que feia era fer aquesta pasta, o sigui, xafar les olives. Un cop xafada l'oliva, els operaris ficaven aquesta pasta als cofins, cofí per cofí, i després, posteriorment, ho anaven col·locant a el que era la premsa i després l'oli, de fet, ja queia pràcticament, començava a caure sense pressió i després, posteriorment, aplicant la pressió corresponent, acabava de sortir l'oli que anava als trulls on es feia ja la separació final. Ja me'n vaig a buscar l'oli. Bones, que veniu a buscar l'oli? He de fer un parell de gestions aquí, anem al bar a fer una cerveseta en les olives. Vinga, agafa l'oli. Vinga, posem-nos els peus. Ser pagès avui en dia significa estudiar uns quants anys, si vols fer les coses bé i vols ser competitiu. I realment fer aquest producte necessita molts i molts detalls i molts cuidados i saber que has de collir l'oliva i anar a l'entregar el més ràpid possible, no deixar-la allí, ho farem, no, la gent ho fa. I tot el detall, el mimo i el carinyo que s'hi posa dintre la cooperativa és impressionant perquè de controls n'hi tenim establerts en tot el procés, un munt de controls, i al final pensem que tenim un producte que els socis de la cooperativa se'n senten orgullosos i això és molt important, no? Perquè quan veus que el mateix soci se sent orgullós d'aquell producte, aquell oli, és que és senyal que has treballat bé, que has fet bona feina i que per això estem, no? I realment hem d'aprendre que això no hauria de ser extraordinari, sinó això hauria de ser lo normal, no?, de la nostra vida. Sempre intentar millorar tot el que estem fent, no? La maîtresse de maison. Bon profit. Bon profit. Podem començar. Podem començar. La guerra, per nosaltres, els que hem viscut i els que hem hagut d'exilar-nos, ha estat un trauma. Però per mi, l'exili ha representat una riquesa. Perquè si m'hagués quedat de Catalunya, no hauria conegut mai el que he conegut a l'exili. El contacte amb una cultura extraordinària, la cultura francesa. Aprendre el que és la democràcia i la llibertat. I el cercle català és una forma d'expressar tots els sentiments que tenim nosaltres. A través de les reunions, a través dels cursets de català, a través de les sardanes, a través de la presència del cercle català en instàncies superiors. I ens considerem molt modestament, i aquí afegiria sense títols ni retribucions, com a consolat o ambaixada de Catalunya. Llavors vol dir que les representacions catalanes a l'estranger són necessàries. Són necessàries. Perquè per defensar les nostres coses no hi ha ningú millor que els catalans. Això penso que està clar per tothom. Mon Dieu, mais Antoine, reste assis. Allez, à Catalunya! ¿Qué aceite es este, María Rosa? Conoces las arbequinas, estas aceitunas pequeñitas, es muy rico. Muy rico y no tiene el sabor fuerte del aceite de oliva. Sí. Aquí tenim moltes coses perfectes. El país funciona, tot és perfecte. Però els suïssos són una mica tancadets. Tu fas unes invitacions, venen 15 persones, ho fas 3 vegades i no te convida mai ningú d'aquests 15, encara que s'ho hagin passat pip a casa. Això és típic a Suïssa. Ara, també es diu a Catalunya, que vull dir, la casa del català és la seva casa i que no s'hi pot entrar. És una mica, quasi una mica un defecte de gent del nord. I Catalunya sent el nord d'Espanya, comparat amb Andalusia, per exemple, on de seguida tens molts amics. Falten moltes coses de casa.
falta el clima, falta la llengua, falten els contactes. Per això quan jo vaig a casa meva, a Llafranc, compto els dies. Jo em passo tot l'estiu a Llafranc. I això és or. Això és or per mi. No està mal, no? Sí. Això és or. Jo quedo sol aquí i està molt bé, també. Jo sóc una persona que d'oli menjo a tot arreu. Jo quan menjo sopa hi poso oli, quan menjo peix poso oli, quan menjo carn poso oli, quan menjo pizza hi poso oli, quan menjo a tot arreu hi poso oli. Jo m'encanta l'oli d'oliva verge extra, m'encanta, i a més, és que l'oli d'oliva dic que és un aliment que molt sa, molt important i que porta una salut impressionant. A més, la dieta mediterrània és un dels factors importants de la dieta mediterrània. Amb tot el que s'està descobrint en l'oli d'oliva, verge extra, sempre parlant de verge extra, jo encara n'estic més enamorat. Ja tindrem prou oli o què enguany? Jo crec que sí. Mira. Dona què n'anem, això, per començar? Una miqueta d'oli del nostre poble. Ja que el feu bo. Estem segurs que és del nostre poble aquest oli, no? Aquí tens el xef i aquí tens el president. Què vols que fem? Bueno. On me trobareu el dia de demà? Qui ho sap? El tros, el més segur el tros, o bé el camp del Barça, però el tros segur, perquè en aquests moments no crec que, amb 55 anys que tinc, no crec que canvi d'ofici ni crec que me'n vagi a treballar en un altre lloc. Mai se sap, però crec que no. Potser m'ho prendré, d'aquí uns anys m'ho prendré més amb una miqueta de relax, amb un plan hobby, no com ara, que tens que pencar cada dia, però suposo que continuarem fent de pagès. No canviarem. D'una banda, a mi m'agradaria més retirar-me i acabar allà tranquil·lament, no? Però també veig que aquí també s'està molt bé, ell és d'aquí, i la situació econòmica ara està més bé aquí que allà. A veure... Per a la vida una bassa d'oli? Sí, jo crec que sí, no? Sí, i encara millor estarà a partir del 1 d'octubre, que estaré jubilat al 50%. Una completa bassa d'oli. I bassa d'oli. I perfecte. Perfecte, tindrem temps per moltes coses que ara no tenim temps. Ara podem veure tots els partits del Barça tranquil·lament. Però anirem amunt. Sí. Això és una cosa que tinc de fer abans de... Abans de morir. Sí, o abans que tingui un patxutxon. Vull anar al Camp Nou i vull veure un partit del Barça. Em faria molta il·lusió, sí. Per mi representa, amb la Maria, haver compartit més de 60 anys. No solament d'estimar-nos, sinó al mateix temps de lluitar. De lluitar, perquè tots I això ho hem fet plegats. Plegats, sí. I jo diria que som un complement inseparable. Jo sense ella no hauria estat mai el que soc, i jo penso que ella sense mi tampoc. Tampoc. Ja et dic que jo si hagués de tornar a començar 60 anys més, firmo tot seguit. Jo també firmaria, perquè amb ell el conec i un altre no el coneixia i no sabia què podia passar.